Vet aquí que un virus ha aturat el món. Escoles, botigues i també biblioteques han tancat durant unes setmanes i nosaltres ens hem quedat a casa. Però, com sempre, els llibres estan oberts, disposats a explicar-nos històries i a oferir-nos milers de propostes. Des de casa, tot llegint, podem fer un munt de nous amics. Podem accedir a informació sobre qualsevol cosa, sigui pedra, bèstia, planta, activitat o vés a saber què. Podem viure innombrables aventures. O podem viatjar ben lluny sense moure'ns del sofà. Jo em quedo a casa, llegint. I tu?